Pedro Pascual Torres Redondo i ha sigut peluquer durant 45 anys. No estic jubilat encara, sinó estic pensionista per una infermetat i estic 3 anys així ja. Aquesta l'ha comprat la meva filla, que és més mare ja ara. Pues mira, el meu ofici és peluquer o barber de tota la vida. I el nom? I el nom és Ismael Gregori, o José Ismael Gregori Torres. El meu bisavi, m'abuelo, un pare, jo, pues, estem per així treballant en aquest ofici. N'hi ha una anècdota que, i damunt, ara darrere de mi, pues, ve la meva filla, que està per ahí darrere. I la perruqueria no ha canviat ni 100 metres d'ací a esta carrera. Hola, sóc Salva. Sóc barber de fa 20 anys. Pues, m'abuelo va faltar quan jo tenia 7 o 8 anys. I, bueno, imagina que algú més se va quedar ahí. I sempre m'ha llamat el corte i bueno, ha seguit aquests passos. Mon pare ja tenia la peluqueria en el carrer Moro, antes que anava a Sanjurjo, des de l'any 48. Ell es començava que també estava mal i entonces jo vaig veure que la faena era bona i la faena podia, si fiques el dia, podia donar una bona vida i entonces em dediqui a la peluqueria. Això, pues, és mama. Com ho teníem així, pues, ho vaig mamar. Sí. Mon pare me va dir una cosa jo, que això ha passat en alguns companys meus més majors. Diu, jo, quan ja estava a una edat de sol, diu, el pare l'únic que voldria, tu si vols estudiar, estudia. Si vols ser obrer, sigues obrer o l'ofici que fora. Però ensenya que és un ofici, que és un ofici. I, pues, clar, encara tinc per allà dalt una caireta xicoteta, que arremullava, que abans, pues, afaitava més que ara. I, pues, per exemple, una de les anècdotes, com era un criet i estava remullant la broxa, i el client dia, si no m'embrutes el nas o les orelles, tindràs un sentiment. Recordo que començava tota una broma d'institut, entre els amics, les amigues i tal, començaren a dir, pues, tu tal, jo qual, no sé què, tu peluquero, jo... I, bueno, no sé, va ser algo un poc inesperat de dir. No, que no sé realment com aplegar, però, bueno, me va llamar i vaig començar i, bueno, i ara disfruto la meva feina moltíssim. Pues el dia a dia, mira, la màxima, ja no d'un peluquer i de tot un ofici, és respectar l'horari. Tu fas un horari, el que siga, però respeta-lo. Que m'apareix molt bé, ja nosaltres obríem a les 8 del matí, pues a les 8 del matí sol cobrir i allà a la 1, pues, sol tancar. I per la vespre, pues, allà a les 4 i mitja, pues, sol cobrir. Jo vinc a treballar de 9 i mitja a 1 i mitja i després per la vespre de 5 a 8 i mitja. Pues, treballo sobre cites i, bueno, pues, el dia a dia és arribar i normalment sempre tens clients i, bueno, ficar-te a treballar i a tallar monyos hasta altes hores de la nit, perquè en aquest ofici sabem quan entrem, però no sabem quan deixim. Pues va a modes, la peluqueria va a modes, ara està el tema del degradat o del difuminatge, i, bueno, pues, pràcticament la majoria de la joventut va per aquest camí, volen degradats i és el que ara avui es porta. Això hi ha companyia de barbes, que és una moda que va entrar fa 4 o 5 anys, i continua amb força, i, bueno, i això ha vingut molt bé al negoci, la veritat, perquè la gent ha acudit més
a la barbería. El problema, antes eren barbers, i avui, pues, hi ha de tot. Avui els noms són hi ha de tot. Però és una era una feina prou dura quan jo es comencí. Per què? Perquè no hi havia horaris. La gent, jo recorde tindre 10 anys i vindre a arreglar-se, a afaitar-se, sobretot, que era entonces el dissabte, després del cine. A les 12 de la nit, a les 11, a les 8 del matí tocaven, a les 7, si vivies en el mateix puesto, era prou complicat. El més difícil? No ho sé, jo com a faena la veritat és que treballo superagut. És el que m'agrada, te puc dir que està més relaja de treballar en la peluqueria. El que jo porto pitjor pues, pot ser l'horari. L'horari que l'acabar totes les dies tard i tot això, arribar a casa, igual és menut, el meu cas, el meu fill, o la meva filla ja estan dormint i tal, pues, és un horari que abarca des de les 9 i mitja del matí fins probablement les 9, 9 i mitja de la nit, i bueno, pues, fan falta hores per diverses coses, per la família i per tot això. El que passa és que sempre he sigut en cavallers un poquet ixà. Tot el que en dones s'arregla molt, l'home és més. Pareix que la gent jove vagi un poquet més davant d'això. Jo li vaig dir a la meva filla, diu, jo li vaig dir, tu saps qui és Enrique Ponce? Diu, ei, pues un gran torero. Sí. Jo dic, pues això no me guanya a mi. I així ni tot en que m'agarra el bou. Per què? Pues perquè tens que anar capejant a la gent. Sí. Tu tens uns pensaments. Sí. Així, pues, els clients tenen uns altres, alguns clients tenen uns altres, pues, tens que anar molt en compte, molt en compte. I tens que tindre molta tolerància, molta paciència, i tindre la mà dreta i la mà esquerra. Hasta inclús una cosa tan aixina com el futbol, tu dius, tu eres del Barça, ja l'hem liat. I si ara ja parles de política, que són paraules majors, doncs ja ho saps. I entonces, doncs, que, com igual, en tots els respectes del món, dius d'una persona que està treballant, agranant el carrer, com li talles el monyo a l'alcalde. La gent és... veu la competència en una manera un poc roïn sempre. Si tu li furtes un client a un altre i no li furtes res, la gent canvia, la gent va on creu convenient, ja està. N'hi ha tècniques molt difícils. La peluqueria és més difícil del que la gent es pugui pensar. No és si agarrar una màquina a tallar. El degradat és un monyo molt, molt complicat. El monyo quadrat, que és un monyo militar, que s'ha dit antes. Però realment a qui li agrada la professió, a mi personalment m'agraden aquests reptes i m'agrada... Si domines aquestes tècniques, l'altre te pareix supersenzill. Bueno, a mi sempre m'ha agradat aquest ofici i sobretot el tractament amb la gent. Jo sempre he sigut, des que he estat en tot, futbol, sí, entonces, jo sempre he tingut una bona relació amb tot. Una poqueta a poquet, pues, t'has ensenyat, i després és el tractament humà. El tractament humà. Encara que, pues, de vegades, pues, t'entra alguna persona, que la tens que torejar un poquet i en fi. Però bé, és el tractament humà, el boca a boca, que és molt, molt important, molt important, el tractament humà. Jo tampoc m'ha agradat així clavant-me en les coses aquestes familiars, perquè una vegada, per exemple, una de les anècdotes que vas a preguntar-me antes, per exemple, un client involuntari, bueno, involuntàriament, no? Com ara estic jo, així, tallant els cabells, venia temps d'estiu, dic, que preparant les vacances, diu, no, preparant el divorç. Jo, moralment, la meva manera de ser, pues en què dia dic, ala, com diguem així, casolana, ja clava la pata. Involuntàriament, perquè que si jo haguera sabut el tema, ni pensar-ho. En general tot, jo disfruto estar aquí en la peluqueria. El que a mi m'agrada, jo tinc, no sé, moltes voltes tinc costum de quan la gent se'n va o quan ve que ha fet un bon treball, pues, mire per l'espill quan la gent ix i la gent
la veig somriure, no? Entonces és senyal de que se'n va contenta i al fi i al cap és el que busquem. Jo treballar a gust i que la gent, el meu client, estigui content. Per exemple, pues, quan jo es comencé, pues, la feina més gran que n'hi havia és que entonces no estaven les maquinetes aquelles d'afaitar, ni les elèctriques, pues, tots venien així, venien a les barberies pues, a afaitar-se conforme els diners que tenien. Els diners que tenien pues, s'afaitaven una volta a la setmana, dos o tres. I entonces mi abuelo li va dir al sogre, deixem d'anar a les cases a tallar, a tallar, era més l'afaitar, a tallar el moño això perquè perguem molt de temps. I què serà això? Home, la veritat és que deixaren algunes persones a tallar el moño o a afaitar, perquè entonces també era els rics, i no tan rics, que damunt anaves allí i dius, no, espera't que el senyoret, la paraula senyoret, que tu ja l'has oït moltes vegades, acaba de desayunar o està allí, i bueno, i tot això. I a poc, i això. Saps, en principi, quan jo comencé, el que més se feia era afaitar. La gent no sabia afaitar-se, s'afaitava en la peluqueria, s'arreglava dos voltes a la setmana. Entonces, quan jo es comencé, la gent s'afaitava dos voltes a la setmana, normalment era dimecres i dissabte, i el dissabte s'arreglava coll i patilles. Després la gent es començava a treure les maquinetes, deixar-se d'afaitar-se en la peluqueria, es començava ja a fer-se en peluqueria cavallers tintes, permanents, metges. Entonces, pues sí que va canviar. Després vingué el problema clàssic del SIDA, que alguns no volguen afaitar. Jo he continuat afaitant tota la vida fins que m'ha jubilat i no crec que n'hi hagi gaire un problema. I avui estan de moda, altra volta, les barberies. Hi ha una franquícia que es diu Barber Shop, que n'hi ha en tots els llocs i tornen a afaitar. Realment, jo sempre he treballat en màquina. Antes era en cable, ara avui són en bateria. Les tisores pues, tens més tamanys, però realment també el que és el tema de material, pues, poca cosa. Se treballa avui com se treballava antes, també. Les modes és com la roba i com tot això. Perquè jo me recordo que a principi d'eixir pues, les maquinetes elèctriques venia així els més jovenets i vostè no té una moto? Dic, i una moto no, una bicicleta. La moto volia ser la maquineta elèctrica. I jo m'ensenyé en la maquineta aquella de tallar el moño manual, que tu l'has vist alguna vegada. Jo és que ara no la tinc així a la mà. I aquelles màquines són com les d'avui, d'ara. Té el 0, té l'1, té el 2, ja està. El que passa és que ara són pum-pum i aquelles que fes un bravó com els que juguen al trinquet. Home, jo sempre he intentat reciclar-me i ficar-me el dia i anar a cursos de reciclatge i ficar-me el dia, perquè així al cap, si no és així, t'adorms, això va molt de pressa. Encara que les modes no són modes, la veritat és que són coses que passen perquè els moños, jo me'n recordo, de fa 40 anys es portaven els d'ara. No tan curts, però es portaven els moños en la ratlla marcada, la franjeta llarga. Les modes són... van com la roba, van rodant i és així. Dir la barberia, ja t'he dit, m'agrada tot. Jo tot el que faig, totes les tècniques que faig, tot m'agrada. M'agrada variar i intento aplicar tot el que jo sé en els diferents cabells que venen. El que no m'agrada, jo mateixa ara no treballo color. Jo el color és una cosa que m'ha deixat perquè és el que menys ha donat, perquè jo quan vaig estudiar, estudié també peluqueria de unisex, però és una cosa que no m'ha llamat mai massa i tampoc ha aprofundit ahir. Va per modes, antigament es portava el tema dels metges, se va tindre que fer color, ara està un poc parat, doncs no fent color.
Si torna el color, bueno, tindrem que tornar nosaltres també, no? És algo que és la demanda lo que n'hi ha, se té que tornar i ja està. Però és de les feines que menys m'agrada. El caràcter, jo entenc que la majoria de barbers o peluqueros són persones extrovertides i tot això. Jo intento ser-ho, també intento ser una persona que m'agrada que la peluqueria siga un tema serio. Jo m'agrada la peluqueria com algo serio. Saps? M'agrada que els meus clients vegin que jo m'agarre la feina com algo serio, perquè realment és, no és vindre, tallar-te el moño i agarrar la màquina, no? Porta un, darrere portem uns estudis, portes uns cursets, portes unes coses que tens que aplicar i realment és algo serio, no és només... Com té que ser el barber? Pues, jo imagino que una persona que disfrute, que li agrade i, bueno, i que faci. En caràcters a la gent, pues, clar, si és una persona més agradable, millor que si és una persona entra i fas males cares i tot això. Com totes les feines, és pràctica. Realment, quan es comencem, ningú sap res i a base de pràctiques i algun cas de trasquiló, no? Pues vas ensenyant-te i aprens. Però com totes les feines, tampoc té massa més història. Bueno, capacitats. Primer hi ha que tindré clar l'horari, que molta gent no la té. I l'horari en cavallers en sueca és prou complicat. Per què? Pues perquè la gent va en l'estiu sobretot a l'hora de sol. La gent el ve a les 8:30 o a les 9 de la nit com si fos a les 4 de la vespre. I avui pareix que la gent jove no sigui així. Però la gent d'antes, 8:30, ara se'ls comencen a donar hores, turnos, perquè la gent ni s'espera ni que passi això. Jo crec que ha trobat la meva vocació. Com me preguntaves antes, no sé com, però l'ha trobat. Jo disfruto en això. Antigament era una feina que passava de pares a fills, no? No sé si el meu fill voldrà ser barber o no, però bueno... Jo recordo que quan jo estudiava a l'acadèmia, molts dels estudiants que anaven allí, pues, no eren per vocació. Antes es mirava molt que la persona que no aprofitava per estudiar pues, tenia que ser peluquero o peluquera. I era així. I entonces, què passa? Que moltes persones, jo tinc amics de coneguts d'aquesta època que avui dia no són barbers, no són peluqueres. Per què? Pues perquè estudiaven forçats probablement pels pares o probablement per la persona que... Pues, la relació és cordial, la veritat. Moltes voltes realment tampoc tenim molta relació perquè tenim el mateix horari i no mos veiem, sincerament. Entonces, la relació antes estava pues, en... Fèiem una reunió anual, que era Marcos, era el president, i anàvem allà a la seva peluqueria, o fèrem un o dos anys, fèrem un almorzar junts, però què passava? Pues no sé, quants peluqueries n'hi haurà en sobre, la veritat és que no ho sé, però si n'hi havia 15, pues anàvem 6 o 7. I entonces, pues tampoc. Sí, te reunies un rato, molt veiem, però tampoc treiem massa trellat d'allí. En els anys de la... que la construcció anava a 1000, pues així se guanyaven diners per guanyar-se molt bé la vida. Com més o menys? I se venien molts productes, cosa que avui ha canviat un poquet. No, són èpoques, ja te dic, de la professió. Ric no el vas a fer. I una paraula així en casolana és pues, menjar i fregir. Una puntilla en què li puguem pagar amb un toro i fer-nos una cerveseta. I dic ara amb un toro perquè és l'home que està ara, no per en líos polítics ni res. Bueno, l'anècdota és el que dic jo, que molta gent pues, es pensava que el barber era l'últim mono, i un casí vaig anar de viatge de nòvios a Londres, més que res pues, perquè estava entonces de disc jockey, entonces m'interessava comprar música. I quan anem de viatge de nòvios a Londres, una setmana. I quan vaig vindre, pues, em vingué un home major, d'estos que cedien els rics de Sueca, llauraors, i em va dir, on has anat de viatge? Ahir a Mallorca o a Madrid? Dic, no, he anat a Londres. I es va quedar tan sorprès, i em va dir, però què li passa a vostè? Diu, un barber a Londres, això com es pot? I jo dic, ei, pues, jo què sé. Dic, jo m'interessava anar ahir i és més barat anar a Londres que a Tenerife, perquè està més proper, li vaig dir. No vingui més.
Anècdotes, pues, no sé, pues, treballar amb la gent sempre te porta coses tan bones com males, no? Però anècdotes, pues, no sé, pues, de quedar-te dormint en el moño, és una cosa prou habitual. En xiquets, tant se relaxen molt i s'adormen. No, en temes de xina de moños, menys. Situacions, quan no sé, anar-se en la llum i tindré que acabar. Recordo un dia que vaig acabar tal moño un en un... Ma abuela tenia això de gas, no sé com es diu això, un petromac, no sé. Acabar de tal moño a la persona en això. Però en tema de moños i tot, bueno, pues tema crestes i coses així, però en general, llevat d'una època que s'estilava fer-se tots rubios, que eren prou, així en prou guapes tots, el de més en general, tot. Així no com ara la meva filla i altres companyes està a la cita prèvia, pues, jo mai ho he fet i ara segueix fent-ho igual. Entonces, un dissabte per la vespre a primera hora, pues, i, ja, com són molts anys de professió, veus que t'entra gent, dic, collins. I va entrar, n'hi havia tres o quatre, entrava una gent a Bonachón i diu, bona esperada, diu, quanta? Diu, vaig a fer-me un cafè i vinc. Dic, no te'n vagis, ho espero un poquet perquè vindran, perquè ja sabia jo que vindria algú més. Efectivament, vingué un altre client. I jo pues, li vaig dir, mira, que tens un client, mira, ha vingut tu. No me'n recorda ara el que li vaig dir, o això. Menys que anava a prendre cafè. I l'home, quan torna, el que se n'havia anat allí, diu, què? Buenas, què bo estava el cafè? I el client que li havia dit, em veu una mirada, i jo dic, tierra, trágame, que cabi la pata. I ara, si vols, te conté un poquet macabre, que a tu t'agrada, que és anar per el cementeri investigant tot allò. Resulta que una vegada mon pare i jo, pues, mon pare encara treballava i a finals de l'esprà, serien les 7 de l'esprà o això, pues, vingué un xic que era... Bueno, diu, no podríeu anar a afaitar a mon tio que estava malaltet? I mon pare, clar, tenia feina, diu, mira, són les 7 de l'esprà i ara, pues... On apunta? Demà de matí o a migdia anirà el meu fill. I, bueno, i em toca a mi, clar, normal, la perla. I vaig al puesto, al lloc, la porta estava un poc a tornar, i obre i dic, ací viu el senyor... I em troba dins de l'ataúd el senyor. Clar, és normal, es va morir la persona i el que menys pensarem va ser pues, era el barber. El problema que té aquesta professió és que n'hi ha molt d'intrusisme, molt. Nosaltres ho han denunciat tres o quatre vegades ja fa anys, però últimament està prou deixat, perquè així aquesta professió té massa intrusisme. Pareix que així la dona, quan no tingui feina, o peluqueria o estètica, i n'hi ha massa, no en sueca, sinó en general. Vas per València i en cada carrer n'hi ha peluqueries, salons d'estètica, bellesa... És una cosa massa forta. Entonces, jo crec que això és com el que es queixa moltes voltes en els bars. És que la gent no va... No, és que n'hi ha massa. Jo mateixa, ja t'he dit, a portar tants anys, intento també... Jo, si d'algo estic content, és perquè abarque moltes edats de... Jo treballo des de gent jove fins a gent molt major. I sí, realment és una evolució. Quan tu ets jove és més atrevit a fer-se certs moños i després n'hi està la tendència que una persona quan té 50 anys ja no es pot fer certs moños. Pues, bueno, això ja depèn. Jo tampoc ho veig així. Està clar que no va fer-se igual una cresta, però bueno, pot tenir una varietat que no sigui només sol la ratlla al costat, que se sol portar. Però bueno, això ja depèn de caràcter. Sí. Primer parlem de si és algo que és l'inaix d'ell i va treballar perquè és vocacional d'ell, pues, segur que va disfrutar moltíssim, perquè entra moltíssima gent, tens varietat i tens llibertat per fer el treball que tu vols. Consell? Pues, que es prepare. Com tot això té una preparació, i quan més preparat està un, quan més formació té un, quan més cursos faig, més tècniques aprèn, això te porta a una seguretat en la feina. Te porta que qualsevol persona que t'entre per la porta, tu te demana el moño que vulga, tu vas a saber-lo fer. Si te limites a saber dos coses, encara que sigui un degradat, si te divides a saber només a fer un degradat,
si t'entra una altra persona i te demana matrimonio, pues, vas a tindre problemes. Pues, es tracta d'això, d'aprendre les majors coses possibles i a partir d'ahí segur que disfrutes més en la teva feina i la gent està molt més contenta. No, tirar avant com sempre, anar a una bona acadèmia, anar a una acadèmia, ensenyar-se i com totes les tens que tindre molta paciència, molt bona dreta i esquerra, ser amable, encara que el tingues que tragar per dir alguna cosa, si ara el client és del Madrid i tu del Barça, pum, em vol dir teu. No clavar-te en històries polítiques ni res, tot bo i bonico i punto. I crec que ja està. I tindré molta, molta paciència. Molta paciència, sobretot complir l'horari. Al començar és complicat, perquè el problema no és obrir, el problema és mantindre. Entonces, jo crec que el que té que és començar s'ha d'oblidar de ficar preus baixets. La feina té un preu. I el que vull bé que ho agarri, el que no, que se'l faci en casa. Perquè al fi i al cap és així. Si tu estàs així millor en una persona, damunt has de pagar uns impostos molt alts, perquè l'últim any de jo jubilar-me passarem de pagar el 8% d'IVA al 21%. I els preus són els mateixos. No, inferiors. Avui són els preus inferiors a fa 10 anys en arrere. En això et puc dir que és molt complicat.